Al conjunt monumental de la Seu d'Éguera tenim la sort de tenir dos edificis romànics. El que ja us vàrem explicar en una anterior explicació del primer romànic del segle XI a l'església de Santa Maria, i el que tenim aquí al darrere, que és l'església romànica del segle XII de Sant Pere. Aquesta església té la peculiaritat de que es va acoblar i es va construir només la nau principal i es va acoblar a unes estructures ja existents del període visigòtic del període anterior. Les característiques molt simples d'aquest segon romànic, o romànic tardà, com s'anomena genèricament, la decoració és molt minsa, a l'interior pràcticament no té cap tipus de decoració, una volta de canó amb una petita línia d'imposta, que és tota la decoració que té, i un parell de finestres d'una sola esqueixada, però aquí a l'exterior la porta, que tinc al meu darrere, està decorada amb unes arquivoltes i un guardapols, molt simple també, però que ja li dona una certa prestància i una decoració, i el que és més important és la decoració de la cornisa. Una cornisa que presenta 37 carreus decorats amb motius zoomorfes, vegetals i fantàstics, i uns 35 permòdols que estan decorats amb figures de caps humans que representen en algun cas amb tonsura alguns possibles monges o alguns possibles personatges eclesiàstics.